benvinguts al Raconet un dilluns més. Avui conversarem amb l'Institut Manuel de Cabanyes per conèixer els nous ensenyaments esportius que ofereixen. També amb un dels històrics castellers de la Jove de Sitges, en Jordi Figueres, que ha rebut un dels reconeixements per la seva trajectòria dins de la Jove. Però abans de tot això, saludem a Llorenç Guasch, que és un dels representants del col·lectiu Iaioflautes d'aquí del Garraf. Llorenç, benvingut. Hola, bona tarda. Com esteu? Com va tot el que esteu reivindicant des del col·lectiu Iaioflautes per donar... Vaja, perquè les pensions tirin endavant, sí. Eh? Sí, bueno, Iaioflautes farà 10 anys ja que estem funcionant. 10 anys? Sí. No sí, sí, no, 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 està bé, està bé, està bé. Que, aleshores, que suposo que millor que no existís, no? Ah, sí, no, si ho poguéssim... Perquè això vol dir que estaria resolt el problema. Abolir seria una representació de que realment els problemes han desaparegut i ens podríem dedicar a una altra cosa. Clar, suposo clar. Que també és reivindicativa, però bueno. Bé, nosaltres doncs, ens hem posicionat amb tot el que serien els drets socials, però com que hi ha moltes coses per reivindicar, bàsicament serien els drets ubicats en la gent gran, els drets de la gent gran. Clar. Per tant, per exemple, temes com pot ser la sanitat en general, però també destinada a la gent gran, les residències, les pensions, problemes d'habitatge, de pobresa energètica que afecta doncs, a molta gent, però molta gent gran també els afecta. I en aquests moments, possiblement, el tema estrell, el nucli, clar, diguem, seria les pensions, però agafat, diguem-ne, com una crítica a el que és la reforma de les pensions. Perquè què és el que veieu d'aquesta reforma que no us acaba d'encaixar? Bé, bueno, d'aquesta i la d'abans, diguem-ne, i l'anterior. De la d'aquests 10 anys, no? Exacte, sí. O sigui, a veure, el que s'ha estat fent des del pacte de Toledo és anar fent passos endavant per anar-se apropant a el que serien unes pensions privades, no públiques. Per tant, l'objectiu final, l'objectiu real, encara que no confessat, és arribar a mentalitzar-nos a tots de que les pensions no són sostenibles, que no es poden aguantar, que ens hem de passar a unes pensions que siguin progressivament cada cop més privades. I aquest seria, diguem-ne, el nostre cavall de batalla. Que aleshores això doncs, ho podem concretar amb la reforma té tres etapes com a mínim. Una ja està aprovada, es va aprovar aquest juny passat. La segona, el govern confia aprovar-la al mes de desembre, en tot cas ja en parlaríem, però després doncs, fins l'any 2030 es va allargant. Per tant, nosaltres doncs, som crítics amb el que ja es va aprovar i malfiem del que es pugui aprovar aquest desembre. Perquè què veieu? Que aquesta llei que intenten aprovar va en contra de les pensions, que volen privatitzar-les, doncs? És això? Sí, sí, sí. Vull dir, clar, el que volen és privatitzar pensions. Vull dir, hi ha uns interessos privats enormes que estan al darrere. I que són els bancs, entenc. Sí, clar. Sí, sí, sí. Bancs, asseguradores, per exemple, són els grans beneficiaris en cas de que les pensions públiques es convertissin en privades. Hi ha una de les coses que es vol imposar serien els plans privats d'empresa, els plans de pensió privats. Sí, privats. Yeah. Això, clar, que no... això vol dir que cadascú, no? Entenc, ha de tenir, cada persona, ha de tenir una assegurança on anar posant diners. No, sí, no? És d'empresa. Llavors, l'empresari posa uns diners en un fons que és del treballador. Però, clar, aquests diners surten del teu sou brut. Per tant, ets tu que t'estàs fent el fons, no és l'empresari. Aquests diners van a parar a un banc i el banc els té durant X anys, els que sigui, i els fa servir. Per exemple, el BBVA i el Santander són els dos bancs que més han apostat per donar diners a la indústria d'armament. No sé si els nostres diners han de servir per això o haurien de servir per altres coses, encara que no servissin per això. És a dir, són uns diners que són públics perquè es treuen o bé es treuen del sou brut i que es converteixen en privats. Per tant, diguem-ne que és treure diner públic per convertir-lo en privat i això no, jo diria, fins i tot m'atreuria a dir que és un delicte, no?
Però en què veieu que la llei fa això, que promou això, vaja? Bueno, perquè intenta que a través dels convenis d'empresa s'estableixi aquest pla de pensions privat. Amb la qual cosa no t'obliguen, però clar, si el conveni de la teva empresa accepta fer això, tu faràs això. I per tant, mira, es compta... Clar, no tindràs opció com a treballador, no tindràs opció no, de decidir... No, perquè hi haurà un conveni. Clar. Compten que pugui haver entre 50 i 100.000 milions que vagin a parar a la banca durant tota la implantació d'això. Clar, doncs com pots veure, hi ha moltes raons per voler fer això que estic dient. I això és en contra de les pensions públiques. La gràcia de les pensions públiques és que siguin per tothom. Si es fa això, la part pública de la pensió quedarà curta, molt curta, perquè ja es considera que tens un segon nivell, que és aquest pla d'empresa, que t'ajuda a complementar a on no arriba la pensió pública pública. Clar, però dius que no serà obligatori, sinó que dependrà del conveni, sí, no?, de cada empresa amb els seus treballadors. Per tant, si hi ha una empresa o un col·lectiu de treballadors que no aplica aquest conveni, no?, aquesta llei, hi haurà persones que no... No? Si l'Estat... En teoria podria ser, sí. Ara, l'Estat és el que estarà divulgant aquests plans de pensions, és el que n'està fent ja propaganda, és el que Euskadi ja ha aconseguit una bona implantació i que, per tant, doncs, el que vol fer és el mateix que ha aconseguit a Euskadi, fer-ho aquí. I llavors això segur que anirà quallant. A més, els dos grans sindicats, UGT i Comissions, com que controlen aquests fons, juntament amb el banc, també tenen comissions, amb la qual tant un com l'altre s'emporten uns quants milions. Sí. Els sindicats també? Sí, sí, sí. Aquests dos grans sindicats, sí. Yeah. I per tant, se suposa que al moment de fer o negociar un conveni també tindran una certa preferència perquè també es faci. Però què vols dir que tindran una certa preferència en què? Home, si els plans de pensions d'empresa, en lloc de ser un 5%, són un 10%, ells també tindran més comissió. Per tant, i guanyaran molt més. Clar, clar. Per tant, yeah, aquesta és una de les coses que veiem més negatives. També dieu que hi ha mitjans de comunicació que dibuixen un conflicte generacional, no? Dieu, l'Estat protegeix els pensionistes i condemna el futur dels joves. Dels joves, sí. Per què? A veure, els mitjans de comunicació, en general, estan supeditats a qui els mana. I qui els mana? Doncs qui els dona diners. La publicitat, clar. La publicitat i els poders, sí, sí, que hi ha al darrere. Com a tot arreu hi ha algun poder a darrere, que és qui té diners. Aleshores, doncs, com que no els tornen aquests diners, el que fan és tornar-ho servint a el que se'ls demana que facin, és a dir, donant informacions. Posaré un exemple que és claríssim, d'aquest cap de setmana. Eh? Un diari digital, el Nacional, sí, que suposo que hi ha versió catalana i castellana. El Nacional.cat, sí. Sí, però jo ho vaig treure a versió castellana. Val. Eh? Diu, però bueno, és igual, tradueixo. Pràcticament la meitat de les pensions, està parlant dels pressupostos socials, pràcticament la meitat d'aquests pressupostos se'n va a pensions. Això és el gran titular. Després segueix. Les pensions concentren 190.627 milions d'euros. Segueix. Les pensions contributives a la Seguretat Social tenen una partida total de 159.688 milions d'euros. I llavors va seguint l'article explicant això. Clar, després de sentir això, la idea que et fas és que les pensions són un desastre de cara als pressupostos i que, a més, doncs, s'emporten una part tan important dels pressupostos socials que passa això que tu has dit, no? Que la gent jove, què? Llavors, a la part final de l'article, on hi ha molta gent, ja s'ha format l'opinió, i altres ja ni tan sols hi arriben, perquè diuen, bueno, vale, va, passem ja, a un altre. Canviem, sí. Diu, les cotitzacions socials aporten la partida més alta en aquests pressupostos socials de 184.521 milions d'euros. Bé, doncs sí, n'aporten 184.521 i en treuen 159.688, el que fan les pensions és donar diners als pressupostos, no treure'n. Això lliga amb un altre tema
que és el de les despeses impròpies. El que són les pensions contributives surt dels diners que posen els empresaris i els treballadors. I aquests diners només s'han de gastar legalment pel que són les contributives, no per les no contributives. Amb la qual cosa, no estic dient que no calgui que existeixin, però que han de sortir d'un altre lloc els diners. O les de viudetat, per exemple. Sí. No? Durant molts anys no s'ha fet així. S'han tret diners que eren de les pensions contributives i s'han aplicat a moltes altres coses. Per pagar una altra cosa. Especialment a l'època Rajoy. Rajoy es va trobar que hi havia un topall que no el podia sobrepassar i hi havia allò que es deia la guardiola de les pensions. I ell el que va fer va ser doncs, canviar la llei, canviar el topall i va poder fer servir tot el que va voler. I clar, es va buidar aquella guardiola. Ara també ens diuen que ara hi haurà una alta retenció del 0,6% per refer els diners que hi havia a la guardiola de les pensions. Bueno, primer, en tot cas, que ens expliquin com s'han tret els diners de la guardiola, on han anat a parar i com s'han fet servir. Això seria el primer pas. El segon, si es preveu que, via aquest nou impost, aquest del 0,6, si es preveu que es puguin reunir uns 20 i pico, 22, 25 mil milions, cal que en retallin aquest 0,6? No, jo ho dic perquè hi ha algú que en deu alguna cosa així com 65.000. I ja fa uns quants anys, que és la banca. Quan es va rescatar la banca, es va quedar uns 65.000 milions que són de tots. Potser, en lloc d'aplicar-nos una altra retenció, potser que la banca pagués aquests diners. Clar. Llavors, per què creieu que vol privatitzar les pensions a l'Estat? L'Estat vol privatitzar les pensions perquè així eliminaria una partida del seu pressupost i, a més, doncs, perquè resulta doncs, que els partits, i el govern no és res més que uns partits, estan també amb deute amb la banca. D'aquí no gaire vindran eleccions municipals, estatals. Per fer propaganda aniran a parar la mà, demanaran diners. Aquests diners no els tornaran. I els tornen en forma de favors. Després hi ha una altra cosa que se'n diu portes giratòries. Avui tu em fas una llei que m'afavoreix i demà, quan tu ja no estiguis al govern, et donaré un lloc aquí al meu banc o a la meva asseguradora o al Port de Barcelona o on sigui. Yeah. I per tant, doncs aquí hi ha un comerç de càrrecs i favors mutus que sí, és important. Sí, per al col·lectiu i el flauta. Aquesta seria la principal causa de per què el govern, segons el col·lectiu, vol privatitzar les pensions. Aquesta seria la principal raó. Sí, donar a mans privades el que ara és un fons públic. Però clar, sent un fons públic és igual per a tothom. Clar. Tothom cobra el mateix si ha cotitzat el mateix. Malgrat que, i aquest és una altra cosa que en aquesta segona fase, s'ha aixecat el topall. Però tot i així... El topall, què vols dir? Sí, ara ho dic. Tot i així, si una persona cobra 4.300 euros, cotitza a un nivell. Si en guanya 8.000 i pico, cotitzarà aquest mateix nivell. És a dir, hi ha un tope. Més sí, amunt sí. D'això, el que guanyis més amunt d'això, ja no ho cotitzes. Entenem que tothom hauria de cotitzar per allò que està guanyant. És a dir, en percentatge, no? Sí, clar. Sí. I això no es fa en aquesta nova llei, que es farà? Amb aquesta nova llei s'ha aixecat, vull dir, estava a 3.000 i pico, ara passarà a 4.000 i pico, però tot i així hi ha molta gent que guanya bastant més que aquests 4.000 i pico. Per nosaltres, el lògic seria que tothom hagués de cotitzar segons els seus ingressos. És a dir, per exemple, un 5% del que guanya, és a dir, que un 5% de 1.000, un 5% de 2.000, un 5% de 15.000, si guanyes al mes, parlem, per exemple? Si tu guanyes 2.500 al mes i jo en guanyo 10.000 al mes, jo hauré de declarar 10.000 al mes i tu 2.500 al mes. Clar, clar, clar. I per tant, l'impost que se't posarà serà proporcional a tu els teus ingressos i a mi els meus ingressos. Per tant, això és el que demaneu des del col·lectiu, ja diu Flauta. Des del nostre i molts altres col·lectius pensionistes, sí. I no d'ara, vull dir, fa molts anys. I doncs us fan cas? No. Ara com ara. Us escolten? Però bueno, també hi va haver una època, amb el Rajoy també, que teníem una actualització del 0,5%,
i a còpia de sortir 3 setmanes seguides, 3 setmanes, no, 3 caps de setmana, a diferents ciutats d'Espanya, el mateix Rajoy va dir que aplicaria una actualització segons l'IPC, no el 0,25. Que, per cert, això de l'IPC també té trampa. Perquè, clar, t'apliquen l'IPC que en diuen mig. L'IPC mig, en aquest moment, podria ser més o menys un 8,5%. Però l'IPC que ens trobem quan ens movem pel carrer, anem a comprar i anem a la vida real, està cap al 15. Per tant, aquí hi ha una diferència. Si ara jo digués, mira, ens suprimiran una paga, tothom sortiria al carrer. Sí, sí. Però tu agafes la diferència que hi ha del 15 al 8,5 i aquesta diferència l'apliques a una pensió i aproximadament cada any ens prenen un mes de pensió. I si això ho apliquem no a pensions, ho apliquem a sous, passa el mateix. Llavors, què demaneu també? Que sí que pari les pensions amb la pujada de l'IPC, no? Que sigui l'IPC real. Clar, per què ara diuen que està baixant el preu de l'electricitat? Bueno, doncs perquè és novembre, i el novembre és quan s'estableix l'IPC. Durant tot l'any l'electricitat ha anat pujant, i ara que s'ha de fixar l'índex de preu al consum, diuen, no, ara l'electricitat baixa. Clar, baixa perquè baixi. Vull dir, això és manipulable i es manipula, sí. Clar, clar, clar. Ostres, és tot plegat molt negatiu, no, tot? Era, hi ha coses negatives. Sí, sí. Clar, també hi ha, per exemple, no sé, que les pensions no contributives, les més baixes, pujarien un 15%. Vale, això està bé. Però bueno, està bé, però el que hauria de ser és que cap pensió estigués per sota del sou mínim interprofessional. Clar, perquè és el que t'anava a dir, perquè la meitat de les pensions estan gairebé per sota dels 1.000 euros. Sí, sí, sí. Sí. La majoria, la gran majoria. Sí, clar, que pugin un 15%, sí, sí, però bueno, haurien d'estar aquí. Yeah, yeah. No, això no és suficient. I a més encara hi ha una altra cosa, i no és, diguem, que siguem malfiats, sinó que hi ha memòria històrica. Sovint ha passat que et fan una pujada així més o menys significativa, però després també hi ha una càrrega fiscal significativa que fa que una bona part del que has guanyat ho perdis per un altre cantó. Clar, llavors, els mitjans de comunicació expliquen el que interessa. Què és, segons vosaltres? Bueno, ajudar a que la idea de que les pensions no són sostenibles i que cal que hi entri la part privada perquè siguin sostenibles. Clar, aleshores, per exemple, et diuen, si tu treballes més enllà de l'edat establerta per jubilar-te, si tens la pensió màxima, podries guanyar 12.000 euros. Vale. Primer, si jo treballo més enllà de l'edat de jubilació, estic taponant un lloc de treball que ho podria agafar una persona jove. I em sembla recordar que l'atur juvenil és esfereïdor. Per tant, no li veiem aquí la gràcia a fer això. Però hi ha una segona cosa. 12.000 euros. 12.000 euros et farà saltar de graó a l'hora de fer la declaració de renda. Amb la qual cosa, d'aquests 12 ja te'n retallaran uns quants. Però és que, a més, com que tindràs un doble pagador, l'Estat i l'empresa per la que treballes, el que et grava és molt més gran. Llavors, es calcula que d'aquests 12, com a mínim 5,5 tornarien a l'Estat. Per tant, quan et diuen, guanyaràs 12, no, no és veritat. I coses com aquestes que són, o sigui, no són mentida de cap a peus. Yeah. Hi ha una porció de veritat, però hi ha tota una part que és mentida, que és, jo diria que és el més perillós, perquè són les mentides més fàcils de creure. De creure, clar. Doncs Jaume Guasch, gràcies avui per atendre el Raconet i per explicar-ne les novetats en el sistema de les pensions. Seguim, perquè hi ha moltes més coses. Seguirem parlant. Sí, sí, i tant, ens seguirem veient al llarg d'aquesta temporada. Gràcies. Gràcies a vosaltres.
Vinga, i atenció a això, perquè l'Institut Manuel de Cabanyes de Vilanova i la Geltrú ha començat un nou seguit d'ensenyaments esportius aquí a la comarca. Saludem a Sílvia Hurtoy, coordinadora de cicles formatius, també Enric Moya, coordinador també d'ensenyaments del Manuel de Cabanyes, i Meritxell Pinyol, coordinadora adjunta de cicles i batxillerats de l'Institut Manuel de Cabanyes. Oferiu tres tipus nous d'ensenyaments esportius, oi? Quins serien? Sí, són tres estudis que n'hi diem de règim especial. Un és de salvament i socorrisme, l'altre és de bàsquet i l'altre és de vela. I són nous d'aquest any, digueu? Ens els han donat aquest any, és a dir, ja fa temps que s'estan impartint en altres instituts i el Departament d'Educació ens els ha donat aquest any. Fa molts anys que nosaltres sol·licitàvem, sobretot, estudis relacionats amb el món de la vela i de la nàutica, pel lloc on estem, i fins aquest any no ha estat possible que se'ns donés això. I a part del de vela, que ja l'havíem demanat, ens ha vingut el de bàsquet i el de salvament i socorrisme. Perquè ja fèieu algun altre tipus d'ensenyament esportiu? Sí. Nosaltres fa des del 2008 aproximadament que vam començar a fer FP, formació professional en animació esportiva. Tenim el grau superior i en fa tres que ens van donar el grau mitjà, que és el de conducció en el medi natural. És a dir, són dos cicles formatius, uns de grau mitjà, quan surten de quart d'ESO, i els altres superiors, que són alumnes ja que tenen més de 18 anys, han passat per un batxillerat o per un mitjà i unes proves d'accés, és a dir, són adults. I llavors, d'aquests tres nous, el de bàsquet, el de salvament i el de vela, els tres estan en marxa ja, ara? Sí, ara tenim el de bàsquet només, això t'ho explica millor l'Enric, que és el coordinador d'aquests estudis. Sí, bona tarda. Sí, ara mateix tenim el de bàsquet en funcionament, són uns estudis que estan com dividits en dos blocs, que és el bloc comú, que és el que fem els propis professorat de l'Institut Cabanyes, i el bloc específic que fan les federacions amb els seus professors i professores. Llavors, clar, aquí necessitem un nombre mínim per poder tirar endavant aquest bloc específic amb les federacions, i actualment estem fent bàsquet, que és el que hem arribat a aquest nombre i han començat a fer-ho a l'octubre. I, clar, de vela i salvament i socorrisme, estem ara intentant fer una oferta de cara al que és el curs, acabar el curs 22-23, de cara o Setmana Santa o a finals de maig i juny-juliol, una miqueta per aquí per llançar una oferta a veure si podem tenir aquest bloc específic aquí a Vilanova. Perquè, doncs, teniu l'opció de fer de salvament i de vela, perdó, de salvament i socorrisme i el de vela, però encara no els esteu fent perquè no hi ha gent, entenc. Clar, actualment el que estem fent és el bloc comú. Si tenim alumnat de vela i salvament i socorrisme, que estan fent el bloc comú, que és el que impartim nosaltres, però el bloc específic no m'ha arribat al nombre mínim per fer-ho abans de Nadal, per dir-ho així, i ara estem intentant fer una oferta de cara al que seria Setmana Santa i estiu. I llavors, aquests que ja estan cursant aquesta fase comuna que dèieu, què passarà si no poden fer-ho? Clar, com deia la Sílvia anteriorment, a nivell de tota Catalunya hi ha altres instituts que ho ofereixen. I a Barcelona, sobretot, tenim l'Institut de Nàutica de Barcelona, que ofereix tot el que és vela i salvament i socorrisme, fa com molt compactats, a l'estiu, al Nadal. Llavors, l'alumnat que no ho pugui fer amb nosaltres si no surt, aniria a algun d'aquests, aquestes opcions. I, per exemple, el de salvament i socorrisme i el de vela, quant de temps dura? Quina durada té cada curs, cada cicle? Clar, és que van amb un calendari diferent dels ensenyaments normals, entre cometes, que comencen al setembre i acaben al maig, juny. Exacte, clar. Són cicles, el que tenim nosaltres seria el cicle grau mitjà, que es divideixen inicial i final. Llavors, en teoria, la durada són dos cursos. Nosaltres hem començat amb l'inicial, que és el que estan fent els de bàsquet, i acabarien aquest any, que després, més endavant, la Txell ja t'explicarà també per què hem combinat amb un batxillerat, perquè està el batxillerat esportiu, que combina les dues coses. I llavors seria això, el primer any fan cicle inicial, després fan cicle final i tindrien el que és cicle mitjà de règim especial. I la durada, Enric, una miqueta no es comptabilitza en curs escolar, sinó que és en nombre d'hores, no? I ho podem fer de manera intensiva i de manera extensiva. Per això veig que et sobta una mica, no? Si han començat i encara tenen opció de... O sigui, és en volum d'hores, no?, que tu domines. Sí, és que, bueno, nosaltres fem una miqueta de cachondeo a l'institut amb el tema del règim especial, perquè realment són especials. Molt especials. O sigui, a nivell de calendari ja canvia tot, perquè poden estar fent el bloc comú, encara que després facin l'específic, i al revés. Tenim alumnat que ha vingut a fer el bloc comú de vela, que ja té fet l'específic abans. Llavors, és com, hi ha convalidacions per mig, ho pots fer en un centre, pots començar una cosa i anar a una altra. Llavors, la durada, clar, estan estructurades, com t'he dit abans, de cicle inicial, final i després tens, si vols, fer el superior, però a nivell de calendari i horari varia molt, depenent del centre i depenent l'alumnat que tenim.
Doncs ara continuem parlant amb ells d'aquests ensenyaments esportius nous del Manuel de Cabanyes, però fem una petita pausa i continuem ara. Vinga, continuem amb l'Institut Manuel de Cabanyes, que recordàvem que estàvem parlant abans, que ofereix un nou tipus d'ensenyament esportiu, bàsquet, socorrisme i vela. Llavors, dèieu que, clar, són ensenyaments diferents, perquè no serien el calendari ordinari de setembre a juny, sinó que funciona una mica diferent. Llavors, en el de bàsquet, que és el que ja està en marxa, quan va començar, dèieu? A l'octubre, el 10 d'octubre vam començar, tant bloc comú com específic. Val. Llavors, com continuarà, diguem, el de bàsquet en concret? Clar, el de bàsquet, precisament ara, l'alumnat que està fent el bloc específic acabarà ara el desembre, l'específic, encara que seguirà amb el bloc comú fins al març, i ja hem fet una miqueta com de sondeig de cara a l'any vinent, que continuarien en el curs següent fent el cicle final. Vale? O sigui, en el curs 23-24, per dir-ho així, farien el cicle final per completar tot el cicle de grau mitjà. Però doncs no poden fer-lo de gener a febrer? Ai, de gener a febrer, de gener a juny. A juny. Actualment, clar, a l'iniciar aquest any, la idea a la llarga és poder arribar aquí. Val. Però actualment... Que es pugui fer, per exemple, durant un més curs intensiu. Ordinari, per a menys que puguin fer les com tres fases. Com fer-ho intensiu, al millor fer cicle inicial de setembre a desembre i de gener a juny poder fer el final. Això és la idea a llarg plaç. I llavors, si hi ha algú que estigui interessat en anar a fer bàsquet, què ha de fer ara? Pot venir al gener a començar, no? O com sí, sí, pot entrar a la web, no?, del Cabanyes. Clar, ara el que faria, clar, ja seria cicle inicial, ja no tindrem fins l'any vinent. O sigui, el que vingui ara a fer bàsquet podria venir a informar-se, però per inscriure's per l'any vinent. Realment el que sí que ara volem tirar endavant és salvament i socorrisme per poder-ho fer aquest curs, perquè el cicle inicial encara el podríem tirar endavant, que és el que volem ara fer una oferta de cara a què estàs dient. O sigui, ara que us interessa és fer aquest cicle de salvament i de vela, que podria començar, per exemple, al gener o al febrer. Correcte. I duraria, per exemple, quan pot durar? Aquí estem buscant un format que sigui molt compactat. Si, per això dèiem abans que potser començar gener o febrer seria segurament la preinscripció per començar Setmana Santa o final de juny-juliol, perquè es faria compactat en un mes. Clar, a tot això no t'hem dit que hi ha una part molt important d'aquests ensenyaments, que és la prova específica d'accés. Per poder entrar aquí, cada especialitat té una prova específica. O sigui, per entrar a bàsquet han de fer una prova específica de continguts de bàsquet, per saber que domina una miqueta d'aquesta especialitat. Clar, això vol dir que una persona que no domina de bàsquet, com podria ser jo, no podria entrar a jugar a bàsquet? Podries fer-ho preparant-ho. O sigui, preparant aquella prova i sapient una miqueta de bàsquet, però clar, d'anar de zero a fer la prova segurament no. Clar. Segurament no. I clar, el bàsquet és específic. No sé si l'alçada també compta, no? No. El que sí que compta, per exemple, també la com salvament era una prova específica que l'has de superar, però en el bàsquet, havent estat un any federat des d'infantil, ja et certifica i no has de fer aquesta prova i podries fer el cicle. Ah, d'acord, o sigui que si has fet bàsquet ja podries. Ah, exacte. Clar, i quines sortides té aquest cicle de bàsquet, el de vela i el de socorrisme? Què es pot fer amb això, si el tinc? Clar, quan tu acabes, ja per començar, o sigui, pots acabar el cicle mitjà, i tindries el tècnic esportiu a l'especialitat que facis, de les tres, però ja fent el cicle inicial, clar, et dona accés al món laboral. Ja pots entrar al ROPEC, que es diu, que és on entres, a les entitats on entres per poder entrar al món laboral, i clar, ens trobem, per això, a bàsquet sí que ho sabeu que hi ha molts clubs, i a l'hora de treballar doncs pots anar allà on t'agradi més o on necessitin, però ens trobem que la Federació de Vela i la Federació de Salvament i Socorrisme de Creu Roja estan molt necessitats de personal titulat. Ah, de tècnic, sí. A veure, d'entrada... Per fer socorrisme a les platges, per entendre'ns, o sí, les piscines... Piscina i platja, exacte. I per completar una miqueta el que deia l'Enric, no? És a dir, tu dius, i per què, a què pots dedicar-te, no? A ser entrenador o entrenadora d'aquest esport. De bàsquet, per exemple. Sí, sí, sí. O de vela. O de vela o de salvament i socorrisme, exacte. És a dir, el primer nivell, el més bàsic, per ser entrenador o entrenadora oficial, que les federacions també donen aquestes titulacions. El que passa que és... Són llavors, en el cas del bàsquet, podries sortir per començar a ser entrenador. Correcte. Exacte. Amb el nivell inicial ja pots començar a treballar d'entrenador o entrenadora. Ja pots començar a treballar. Sí, sí, sí. Però les després categories... hauries de continuar. Correcte. Eh? Correcte. Sí, et donaria el nivell 1, que diu la federació, i en canvi, si acabes tot el cicle, arribes al nivell 2, que això a nivell de categories doncs, et dona més marge, també. Però com diu la Sílvia, clar, ja pots començar a entrar en aquest món laboral que amb una titulació. Clar, la diferència del que deia la Sílvia de les titulacions que et dona la federació
és que una titulació federativa, en canvi, això és àmbit acadèmic. Tu pots seguir fent els estudis dins de com està completat el règim d'estudis actualment. Si arribes a fer el cicle final, per dir-ho així, el cicle superior, que seria, pots arribar a la universitat amb aquesta via. Uh-huh. I a tot això també es pot aconseguir un ensenyament, una doble titulació de batxillerat amb ensenyament sí, esportiu, no? Evidentment. Això què vol dir? Actualment, a l'Institut Manuel de Cabanyes, els alumnes que cursen els ensenyaments esportius ho poden compaginar amb el batxillerat, específicament amb el batxillerat nocturn. És a dir, que els alumnes obtenen dues titulacions en tres cursos. Durant els dos primers cursos, cursen primer de batxillerat combinat al primer any, el 50, fan la meitat de les matèries de primer de batxillerat amb el cicle inicial d'ensenyaments esportius, i el segon curs cursen el cicle final d'ensenyaments esportius amb la resta de matèries que queden de primer de batxillerat. La qual cosa, quan els alumnes acaben el segon curs, ja han obtingut una titulació. El cicle formatiu doncs, de grau mitjà amb ensenyaments esportius, doncs, a vela, salvament, socorrisme o bàsquet, aquí obtenen una certificació i, per tant, tenen una titulació oficial que els permet accedir directament al món laboral perquè han obtingut unes capacitats. I després, durant el segon curs, durant el segon de batxillerat, el cursen el tercer curs. El tercer curs es dedica exclusivament doncs, a fer el segon de batxillerat. El tercer curs de l'ensenyament. El tercer any, sí, el tercer any seria. Val. És a dir, el primer i el segon any cursen primer de batxillerat combinat amb l'ensenyament esportiu, i l'últim any, que seria el tercer curs, doncs només fan el segon de batxillerat. Llavors, per treure's el batxillerat amb aquest doble grau, haurien d'estar 3 anys. Sí, 3 anys. Sí, d'alguna manera el que es fa al batxillerat, no, de forma no tan intensiva, extensiva, que és el que també té la peculiaritat, no, dels ensenyaments esportius, que són ensenyaments flexibilitzadors. El que vol dir és que el centre el pot fer de forma intensiva o de forma extensiva en funció del grup d'alumnes que tinguem. Per exemple, en aquest cas, els alumnes que ho estan combinant amb els ensenyaments esportius són alumnes que fan el de bàsquet amb el batxillerat nocturn. I el que hem fet és un horari, un calendari específic, al qual els alumnes només venen a classe el dimarts i dijous a la tarda a fer batxillerat, i la resta de dies estan fent el bloc específic amb la federació. I el bloc comú el fan dimarts i dijous abans d'iniciar les classes. A mida. És un calendari doncs, fet perquè puguin obtenir la titulació. Exacte. Per això el de bàsquet s'està allargant més, en canvi el de vela i salvament, no, també per la climatologia, no? Sí. Doncs també ens interessa doncs fer el més de cara al bon temps. I fer una doble titulació de batxillerat normal amb aquests ensenyaments esportius, quin benefici té per l'alumnat, per exemple, què en treu de tot això? Bueno, els alumnes obtenen doncs amb tres cursos dues titulacions que són titulacions oficials. Són alumnes que fan el que els agrada perquè estan fent la pràctica de l'esport. I de fet alguns alumnes no tenien molt clar de fer batxillerat, però sí que tenien clar de fer un ensenyament, i el fet de que hagin pogut trobar aquest espai doncs on hi ha aquesta doble fórmula, doncs la veritat és que s'han sentit molt acollits. I després, clar, el fet de tenir el batxillerat també els permet accedir a un cicle formatiu de grau superior com el que impartim, o directament tenen accés a la universitat. Clar, és com cobres ja totes les vies, la via laboral i la via acadèmica, que fins i tot poden anar a la universitat o cursar un altre ensenyament de cicle esportiu, un altre cicle formatiu. Nosaltres els hi recomanem la doble via aquesta, perquè a vegades amb els ensenyaments esportius sols et tanques més portes, no? En l'àmbit laboral, no cal dir-ho. És una titulació doncs, de 2 o 3 anys, no és comparable amb un altre tipus de formació. Aleshores, a la bé aquesta doble titulació incentiva molt més a seguir estudiant i doncs, continuar amb un superior, que ja ets un tècnic superior, no? I ja, o te n'en vas cap a la universitat a fer un INEF o fer algun altre grau relacionat en el teu àmbit, no? El de l'activitat física, el de l'esport. Llavors, és a dir, que potser podria ser el cas, per exemple, d'un alumne que està fent el cicle de bàsquet, també està fent el batxillerat i pot acabar sent professor d'INEF, per exemple, a l'escola o a l'institut. Sí. No? Anar a la universitat, treure's el grau de Ciències de l'Activitat Física i dedicar-se al món del rendiment, o al món de l'entrenament, o al món de la docència, que llavors hauria de fer un màster de professor, és a dir, bueno, s'ha de seguir. Sí. Suposo que és dibuixar, no? Inici cap a on Correcte, vols, és un itinerari que pot seguir durant molts anys, cosa que fins ara doncs, amb la formació de les federacions quedava més tancat, no? Clar. I també té l'avantatge que pots compatibilitzar amb altres estudis. O sigui, per exemple, nosaltres atenem el bloc comú, alumnat que està fent el batxillerat a altres centres de la comarca,
i venen a fer el bloc comú perquè es volen treure, per exemple, la titulació de vela. I saben que faran això. Hem fet un horari que poden compatibilitzar de fer els seus estudis de batxillerat pel matí i venir a fer el nostre del bloc comú, i més endavant fer un bloc específic. I en el que estem treballant ara, abans ha explicat la Sílvia, els altres cicles que ja tenim nosaltres esportius del Guiam i de CEAS, que és el mitjà i el superior, poder en 2 anys tenir això i a més sortir especialitzat en una d'aquestes, o en bàsquet, en salvament o socorrisme, mitjançant convalidacions i tot això, que és el que estem treballant també ara de cara a cursos. De cara a cursos posteriors i... Ai, posteriors, futurs. Futurs, exacte. Sí. Doncs Sílvia, Enric i Meritxell, gràcies als tres per explicar-nos avui aquests nous ensenyaments esportius que ofereix l'Institut Manuel de Cabanyes d'aquí de Vilanova, i que animem doncs, a que tothom que qui vulgui o que s'hagi interessat doncs, pregunti a l'Institut a veure si pot cursar amb aquesta prova d'accés. Gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres. A vosaltres. Ja fa unes setmanes que la Jove de Sitges va tancar temporada i ho va fer amb el 4 de 8. I la Jove va entregar un reconeixement a una de les persones que porta gairebé tota la vida vinculada a aquesta colla castellera de Sitges, que li van reconèixer amb el carro gros. Jordi Figueres, què tal, com estem? Hola, molt bé. Tu vas entrar a la Jove el 94. Sí. I la Jove de Sitges es va crear el 93, el 1993. O sigui, exacte. Portes tota la vida, o sigui, la Jove porta tota la vida amb tu. quasi, no. Tota la vida meva no, evidentment, sí. Però gairebé tota la vida de la Jove de Sitges hi he estat, sí. Com vas entrar tu a la Jove? Doncs mira, jo vaig entrar per un parell de circumstàncies. Primera, perquè coneixia algú a dintre, coneixia algú que des de dintre m'estirava i em deia, va, vine, passa't per allà i tal. I després també pels bons resultats que anava aconseguint la Jove de Sitges. Just abans, uns dies abans, la Jove de Sitges havia descarregat el primer 3 de 7, el primer castell de 7, i llavors a Sitges es va fer una mica de rebombori i tal, i les dues coses unides, doncs, em vaig animar a passar-m'hi un dia. Sí, el 1994, cap a quin mes? Al setembre. Al setembre, o sigui, gairebé per Santa Tecla. Sí, la meva primera actuació va ser sortir d'ofici de Santa Tecla. Ah, sí? I què vas fer? Vas ja a la pinya o vas fer... Sí, a la pinya, evidentment. A la pinya, no? Sí, vaig fer un assaig o dos, no recordo, i directament a fer... El Pilar, sí, de la sortida d'ofici de Santa Tecla del 94. Sí. Mm-hmm. Clar, tu no tenies cap vinculació familiar, no, amb els castells? No, cap ni una. Cap ni una. O sigui, van ser un grup d'amics els que et van enredar, per entendre'ns. Sí, sí, el Valentí Mungay, un dels creadors de la colla, i el José Sánchez, un amic que tenia allà, i em deien, va, doncs vine. I dic, sí, aniré ja. Vine. I al final, doncs... Vas entrar. Vaig entrar i m'hi vaig quedar. I després vas arrossegar gran part de la teva família, també. Sí. Això ja va costar una miqueta més. Que entressin. Que entressin. Però, bueno, amb un germà va ser ràpid. Amb un germà també ha estat molts anys a la colla. I després va vindre amb ma germana, amb ma cosina, les nebodes, els nebots, i... Tots els que vaig poder. I quan vas entrar dins de la Jove, què és el que et va fer quedar de dir, ostres, clar, perquè si no tenies vinculació amb el món casteller, què va fer que t'atrapés? Ah, els castells. Els castells. Els castells, és que són un vici, és molt xulo. És molt maco fer castells. I si a més vas a parar en una colla on l'ambient és maco, és agradable, on t'hi fan sentir bé, on et sents participatiu i creus que pots ajudar amb alguna cosa, doncs t'ho passes bé, t'agrada i t'hi quedes. I quan vas començar a pujar? Cap a quin moment? Cap a quina època? De seguida. De seguida, eh? Sí, de seguida. Perquè pel meu físic jo sóc petit, sóc menut i tal, i de seguida quan en una colla entra algun casteller que se li veuen unes característiques físiques adequades, doncs ja se l'encara cap allà on pugui desenvolupar una millor feina. I jo, per les meves característiques físiques, doncs de seguida em van fer pujar. Clar, doncs no tothom pot ser casteller, pujant, vull dir, a la pinya... El casteller sí, tothom pot ser casteller. Clar, casteller sí. Tothom pot ser casteller. Però pujar no? Pujar no. Has de tenir les característiques. Exacte, sí. I depèn de les teves característiques físiques, en el tronc pots ocupar posicions més altes o posicions més baixes, però vaja, a la pinya hi ha infinitat de posicions adequades per les característiques físiques de tothom. Tothom trobarà un lloc a una colla castellera. I tu a quin pis estaves, normalment? Jo vaig començar a pujar directament a quarts, al pis de quarts, després amb el temps ja vaig anar baixant a terços, de castells de 7, i quan hi havia alguns castells més grans, per exemple el 4 de 8, això, tornava a pujar al pis de quarts.
clar, la jove, o sigui, clar, si tu portes gairebé tota la vinculació amb la jove, has estat en gairebé tots els 4 de 8, pot ser? En gairebé en tots els 4 de 8 fins al 2009, amb tots els intents inicials de 4 de 8 i amb tots els descarregats de 4 de 8, i carregats, fins al 2009. El 2009 ja vaig decidir que ja en tenia prou de pujar, que era bo per la colla, per la meva salut física i per la colla, era bo que anessin entrant més castellers a ocupar llocs, i que jo ja havia pujat prou, que ja havia pujat molt, i que convenia donar un relleu, i vaig decidir deixar de pujar els troncs. I ho vas fer amb un 4 de 8, també, no? Doncs sí, va donar la casualitat que l'últim castell que vaig fer a plaça pujant el tronc de la Jove de Sitges va ser un 4 de 8 descarregat a la Diada de la Colla. A la Diada de la Colla, que és a l'octubre. Sí, en aquell moment també era l'octubre, no? Sí, el 2009. Sí. Clar, i doncs des del 2009 fins ara has estat a la pinya, sempre. Mm-hmm, exacte. Sí, clar, sí, sí. I no sé si has tingut por mai a pujar un castell. Por a pujar un castell. Por com pot ser... No. Por no. Nervis, molts. Molts. Allò de posar-te molt nerviós abans d'un actor important i això, sí. Por no. Potser una mica de cosa que fer, de no fer-ho prou bé, de no estar a l'alçada, de no complir amb les expectatives, de complir amb el que la colla espera de tu. Això sí, no? un cert grau de responsabilitat. Però por no. Nervis sí, nervis els que vulguis, a més. I moment, algun moment que recordis, no? Que recordis així perquè va ser un moment excepcional, un moment viscut interessant, no ho sé. Tens algun moment així dins de la jove? Sí, evidentment hi ha molts castells, porto molts anys i molts castells i n'hem viscut de tots colors. Des de petits moments en què fas de... ensenyes a canalla, no? I aquella canalla respon i fan els seus primers castells i tal, o la consecució dels grans castells de la colla per primera vegada, que és de la cosa més màgica i més impressionant que ens pot passar com a castellers, no? Estar al tronc del 4 de 8, per exemple, el primer que vam fer, i descarregar-lo, i baixar, i anar-te trobant amb els companys, i abraçar-te, i disfrutar-lo, és com mirar la felicitat a la cara. Tu també vas ser cap de colla, si no m'equivoco, en dues ocasions. Sí. He sigut cap de colla i en diverses ocasions també cap de canalla. Cap de canalla. I portar la canalla en una colla, què tal? Com és? És una experiència brutal, brutal. És molta feina, és molta responsabilitat, és dedicar-hi moltes hores i és important embolcallar-te d'un equip tècnic prou ampli com per aconseguir fer tota la feina que s'ha de fer. Però és molta feina i també dues vessants, no? Per una banda, molt satisfactori quan aconsegueixes que la canalla funcioni, que la canalla respongui, que la canalla aprengui els coneixements castellers, tècnics, i els porti a terme i ho faci la seva feina molt bé. I també a vegades frustrant quan veus que les coses no surten o que hi ha algun petit entrebanc, i tal, però bueno, això també motiva a continuar treballant. Però suposo que perquè les coses surtin també s'ha de veure bons castells. No sé si tu tens o tenies algun mirall de colla castellera, no de la jove, sinó d'altres colles castelleres de Catalunya. Quan vam començar, a la colla teníem el que l'anomenàvem el mestre, no? el Ricard Baqués, que ell ens en va ensenyar molt. Nosaltres, com a colla jove de Sitges, abans de Sitges hi havia els castellers de Sitges. Alguns membres... Que anaven de blau. Que anaven de blau, exacte. Alguns membres dels castellers de Sitges van entrar a formar part de la jove de Sitges. I clar, ells ens en van ensenyar molt. Vam tindre la sort d'aquesta de no partir de zero, sinó de partir amb alguns coneixements. Ja. Després, a més, amb els primers equips tècnics, doncs vam viatjar molt. Vam anar molt a Vilafranca a veure assajos dels castellers de Vilafranca, vam anar a Tarragona, vam anar a Terrassa, vam anar a fer molts viatges, a veure molts castells, a veure molts vídeos de castells i empapar-nos i aprendre tot el que ens faltava. Clar, tota la tècnica, no? Mm-hmm, perquè és tècnica tot això, és
suposo que és com un puzzle, no? Que has d'anar calibrant les peces. Sí. Perquè tirin davant el castell, suposo. Sí, sí, sí. Sí. També, per sort, vam tenir gent al capdavant als inicis de la colla, gent molt vàlida, molt intel·ligent, que van saber molt tirar la colla endavant i saber què es tenia que fer en cada moment, i això ens va ajudar molt. De fet, el creixement tècnic de la Jove de Sitges va ser espectacular. En pocs anys ja ens plantejàvem el 4 de 8, o ja descarregàvem el 5 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla, i vam carregar la torre de 7 molt ràpid. A nivell tècnic vam créixer molt, molt bé, gràcies a això, gràcies al caliu casteller que hi havia a Sitges pels castellers de Sitges. I com has viscut la darrera temporada de la Jove, després d'aquest any de represa, no? Després de la Covid? Com ho veu viure? Certament, d'una manera una mica sorprenent, perquè ens pensàvem que costaria molt. Que costaria de nou arrencar. Que costaria molt, després de la pandèmia, arrencar i tirar endavant. De fet, probablement les previsions més optimistes de la colla eren fer castells de 7 i potser fer algun 5 de 7 o algun 4 de 7 amb l'agulla al llarg de l'any o això. I vam tenir la sort, o els encerts, o la feina ben feta, de tirar endavant, d'anar avançant la temporada, anar assolint aquests reptes més aviat del que ens pensàvem, i tirar endavant una temporada que pràcticament ha sigut habitual. També hem tingut la sort de tenir incorporacions de canalla molt bona. La feina de l'equip de canalla aquest any ha sigut brutal, amb assajos molt espectaculars de canalla, i bueno, també que al final ens hem pogut plantejar i assolir el 4 de 8. Clar, perquè tu, que has estat cap de canalla aquest any, aquesta temporada, quan hem fet, a vegades hem parlat amb el cap de colla actual, ens deia que era tota nova, clar, perquè amb 2 anys d'aturada, doncs els nens i les nenes creixen. Sí. Tenen aquest mal costum, no? De créixer, clar, havíeu de... Sí, sí, totes les colles ens hem trobat, colles grans, colles petites, això ha sigut un hàndicap de totes les colles en comú. Nosaltres hem tingut la sort d'això que et comentava, no? De tindre canalla molt petita, molt bona, que ens ha entrat aquest any, no només la sort de que t'entrin, sinó que t'entrin i que els sàpigues assajar bé. L'equip de canalla ho ha fet molt bé i això ens ha ajudat a poder aconseguir una temporada pràcticament normal. Tu, que portes gairebé des dels inicis de la Jove, diries que aquest any ha estat un dels millors anys? O quin va ser el millor any de la Jove per tu? En quant a castells, eh? Sí, no, el millor any no, a nivell tècnic, sí, sí. No, perquè no hi ha hagut ni tants castells de 7 ni s'han aconseguit tants castells límit de la colla. Hem fet els castells de 7 normals, en volum, normals, i el 4 de 8 ha sigut un 4 de 8 carregat a l'última diada. Hi ha hagut temporades molt més rodones on el gruix de castells ha sigut més ampli, on hem crescut més en volum de castells i de castellers, i que s'han aconseguit les fites altes de manera més regular. Clar, perquè els castells més límit de la Jove són el 4 de 8, quin més? La torre de 7. La torre de 7. I el 3 de 7 aixecat per sota, l'aixecat que li diem nosaltres. Aquests són els límit i els castells top límit, no? De la Jove. Sí, sí, sí. I quin futur li veus a la colla? Mira, el futur dependrà d'una cosa, bàsicament, i depèn de com funcioni, com vagi aquesta cosa, es pot dividir el camí de la Jove de Sitges en dos vessants. I és la possibilitat de tenir un nou local o no tenir-lo. Si no tenim un nou local, la Jove de Sitges podríem dir que pràcticament estem estancats. És molt difícil que puguem creure, que puguem créixer estant on estem. L'últim assaig que vam fer previ a la diada d'enguany, assajàvem el 4 de 8, érem 80 i tants a l'assaig, i en aquell pati del Palau no s'hi pot estar. Sí, perquè recordem que la Jove assaja en el Palau del Rei Moro, on està l'agrupació, al carrer d'en Bosch, no? En aquell pati que és estretet, no? Sí, sí. Com a local, per una colla petita, està molt bé. És casa nostra, ens hi sentim molt a gust. Però si volem créixer, el local no dona les característiques suficients per créixer.
jo entendria que qualsevol casteller nou que vingui a un assaig com el de la prèvia a la Diada s'ho plantegi dues vegades de tornar, perquè és ingovernable tanta gent en un espai tan curt. Per tant, si no tenim local nou, la Jove de Sitges ens podem mantenir, podem tenir algun pic una mica més alt, però bueno, estarem allà i treballarem igual. Ara, bé, si tenim un local en condicions, un local dissenyat, pensat per fer castells, que ens permeti assajar més gent, doncs el futur de la Jove de Sitges, doncs, bueno, ja veurem, no? Clar. Però ens permetrà créixer, no el local en si, sinó el local, i que la Jove de Sitges sàpiga fer la feina ben feta per gestionar i treure-li el màxim rendiment a aquest local. Que seria també més gent, o no? Evidentment, clar. Evidentment. Si vols créixer com a colla castellera, els castells te'ls dona el volum de castellers que portes. Nosaltres sempre hem sigut una colla justeta de gent, molt voluntariosos, això sí, amb moltes ganes, però no som una colla abundosa amb gent. Si tenim un local nou i les persones que gestionen la colla saben treure-li el profit i en som capaços, doncs crec que podem fer coses molt xules. Mm-hmm. Doncs Jordi Figueres, veurem com acaba passant, què acaba passant i si aquest nou local, que tant de bo sigui així, es pugui materialitzar per poder que la Jove segueixi creixent i desenvolupant nous castells. Tant Jordi, gràcies. Perfecte, moltes gràcies. I amb Jordi Figueres acabem el programa d'avui i ens retrobem dilluns vinent amb un nou raconet. This is happening to me.